Bon dia, estimades i estimats de quart de primària i benvinguts a un nou vídeo de Música Oberta. En el vídeo d'aquesta setmana aprendrem què és una escala musical, en concret l'escala de Do major, i també aprendrem a tocar una cançó nova en la flauta. La cançó es diu La Perdiz i és una melodia per a treballar l'escala de Do major que és del compositor i pedagog Edgar Willems. Espero que us agradi molt el vídeo. Primerament, veurem què és una escala musical. Una escala musical no és una altra cosa que una successió de notes musicals que estan ordenades, formant una escala pròpiament dita que van des de sons més greus fins a sons més aguts. Com ja sabreu que les notes musicals que tenim són do, re, mi, fa, sol, la, si, do, la primera escala que ens trobem és l'escala de do. Per què se diu escala de do? Perquè comença amb la nota do. Si l'escala començara amb la nota re, seria la de re. Si començara amb fa, seria la de fa. Com he dit abans, les notes de l'escala musical formen una escala, però una escala de sons. Començant per el do, serien do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Si l'escala és ascendent. En realitat, la nota do no formaria part d'esta escala que acabaria en si, però l'hem posat perquè així heu de comprendre que a partir d'aquí es formaria una altra escala en notes agudes. Do, re, mi... I així fins a l'infinit. Igualment, cap a baix, aquesta escala podria continuar. Do, si, la, sol, fa... Fins a l'infinit també en les notes greus. Ara acabem de fer l'escala de do major ascendent, és a dir, des de la nota més greu fins a la nota més aguda. Què passaria si la fem descendent? Doncs que seria do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Us convido a que canteu amb mi. Anem a fer-la una vegada ascendent i després descendent per a veure com puja l'escala i després com baixa. Ànims! Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. I ara descendent. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Molt bé! Ara que ja hem practicat una mica l'escala musical cantant-la, anem a fer-ho amb la flauta. Agafaríem la flauta tapant tots els forats, és a dir, recordeu, mà esquerra, dit polze el de darrere i després tapem 3 dits. Deixem el dit menuet de la mà esquerra separat perquè no l'utilitzarem per a tapar cap forat. I la mà dreta tapem, per ordre, els altres 4 forats que ens queden. Així farem la nota do, que seria. I anirem destapant foradets fins a arribar a la nota si, perquè la nota do agut ja sabeu que es fa en el segon forat de la flauta. És a dir, este és el si i este seria el do, sense destapar mai el forat de darrere de la flauta. Vinga, anem a intentar-ho, anem a fer notes una mica llargues, de 2 temps, amb cada una de les notes de l'escala, començant per el do. Seria do, re, mi, fa, sol, la, si, do. I ara cap a baix, començant per el do agut. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Vaig a fer-ho jo també.
i descendent. Molt bé, ara anem a provar a fer-ho en lloc de fer notes blanques de 2 temps, anem a fer-ho en notes negres, és a dir, el doble de ràpid. Farem 2 negres per cada nota musical. Per exemple, do, do, re, mi. Val? Vinga, ànims. I ara, descendent. Molt bé, i ara per acabar de treballar amb l'escala musical anem a fer la mateixa escala, però en cada nota musical farem el ritme ti-ti-ta, ti-ti-ta. És a dir, seria do, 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 re, mi. Vinga, 1 i... Molt bé. Segurament alguns de vosaltres tindreu dificultat a l'hora de fer la nota do i pot ser també amb la nota re. Això és perquè bufeu molt fort. Heu de reduir la quantitat d'aire quan us apropeu a les notes més greus de la flauta. També pot ser que no tapeu bé algun dels forats. Per tant, si us pita la flauta, heu de comprovar primer que tots els foradets estiguen ben tapats. No apretats, sinó tapats, per a que no isca aire per cap d'ells. I després heu de comprovar que no esteu bufant fort, així, perquè si no el do no sonarà mai de la vida. Heu de bufar molt poquet. Val? Vinga, seguim. Com us he dit abans, en la segona part del vídeo anem a aprendre una cançó nova per a tocar amb la flauta. Es tracta de la cançó La perdiz, del compositor i pedagog musical Edgar Willems. Edgar Willems era un pedagog molt bo. Va ser un mestre de mestres de música i va viure al segle XX. En aquesta melodia, en aquesta cançó tan bonica, Willems utilitza l'escala de do major per a construir-la, tant ascendent com descendent, com veurem després. D'altra banda, convé dir que Edgar Willems era belga i, per tant, segurament la lletra de la cançó no seria en castellà com està aquí. Això serà alguna adaptació d'algun mestre de música que li va posar aquesta lletra en castellà. Anem a començar a llegir la partitura i començarem per el ritme, que ja veureu que és superfàcil. Seria ti-ti-ta, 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 ti-ti-ta. Ti-ti-ta, ti-ti-ta, ti-ti-tim, ri-ti-ti-ta. Fixeu-vos que aquí no és un titi, sinó que és una corxera amb un pontet i després té una semicorxera. Per això he fet tim-ri, perquè la semicorxera és molt més curta que la corxera i el puntet el que fa és augmentar-li, sumar-li la duració de la semicorxera que faltaria aquí per a fer un ti-tiqui, que ja el coneixeu. Per tant, en lloc de fer ti-ti, hem de fer tim-ri-ti-ti. Continuaríem per aquí. Ti-ti-ta, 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 ti-ti-tim, ri-ti-ti-ta. Aquí passa exactament igual que aquí. Molt bé, com heu vist, el ritme és superfàcil.
Per a llegir les notes musicals no fa falta posar-les baix de la partitura perquè la mateixa lletra les va dient. En el moment que no diu la nota musical que és, com per exemple en aquestes 3 paraules, és perquè es repeteix la última nota musical que s'ha fet. De manera que seria do, re, mi, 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 fa, sol, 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 sol. I així cap avant. Ajudeu-me a fer-la entonant la melodia. Comencem. Do, re, mi, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, re, mi, re, do, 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 si, la, si, la, sol, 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 la, sol, fa, fa, mi, re, do. Veieu que és molt fàcil? Doncs ara el que anem a fer és cantar la lletra de la cançó. També és molt fàcil perquè simplement hem d'anar llegint la lletra i seguint el ritme i la melodia. Seria do, re, mi, la perdiz, mi, fa, sol, se marchó, fa, mi, re, ya lo ves, mi, re, do, el vuelo alzó, do, si, la, volará, si, la, sol, hasta el sol, la, sol, fa, mírala, mi, re, do, el vuelo alzó. Molt bé. Començarem ara a practicar-la amb la flauta. Ho farem per parts, per trossets curtets i anirem repetint-los. Val? Vinga, primer trosset seria do, re, mi, mi. Anem. Molt bé, si no vos ha eixit, ja sabeu que podeu repetir eixe tros totes les vegades que necessiteu. Segon tros. Mi, fa, sol, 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 sol. Molt bé. Tercer fragment. Fa, mi, re, re. I quart fragment. Mi, re, do, do. Ara farem tota la primera part de la cançó, és a dir, estos 4 fragments seguits. Vinga. Ok. Comencem amb la segona part de la cançó, que comença amb la nota do agut. És a dir, hem acabat mi, re, do, i destapem totes menys el segon fora de la flauta. Bé, seria do, si, la, la. És a dir, següent fragment. Si, la, sol, sol. Tercer fragment. La, sol, fa. I l'últim fragment.
mi, re, do, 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 do. És a dir, i per tant la segona part de la cançó seria do, si, la, si, la, sol, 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 la, sol, fa, fa, mi, re, do, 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 do. En la flauta, molt bé. Si encara no us està eixint, no patiu. Repetiu cada fragment totes les vegades que necessiteu i ja veureu que en poquet temps podreu tocar-la perfectament, perquè no és una cançó que siga difícil de tocar. Anem a intentar-ho fer tots i totes junts, tota la cançó. Vinga, ànims! I ara, per acabar el vídeo, farem una versió amb flauta i guitarra, en la qual tocarem primer la melodia amb la flauta, després cantarem la cançó i per últim tocarem la melodia amb la flauta. Espero que us hagi agradat el vídeo i que passeu esta setmaneta tocant molt i sent molt feliços. Fins a la setmana que ve! Do, re, mi, la perdí, mi, fa, sol, se marchó, fa, mi, re, ya lo ves, mi, re, do, el duelo alzó, do, si, la, volará, si, la, sol, hasta el sol, la, sol, fa, mi, la, mi, re, do, el vuelo alzó.